Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. El Nadal ja és aquí. Que no t'agrada? Què és el que no t'agrada? Els sopars familiars, la sopa de galets que se't cau per les galtones, no t'agraden els torrons que es fan durs, no t'agraden les nadales que posa el Darío a l'institut? Què no t'agrada? Les llums que veiem des d'octubre? Què és el que no t'agrada exactament? Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Bon dia, bona tarda, bona nit. El que no m'agrada del Nadal és que quan comprem les coses al supermercat, a qualsevol lloc, la gent va com boja, corrent amb els regals. I també l'altra cosa que no m'agrada és que quan passegem la gent corre, com he dit abans, per el passadís del centre comercial, corre i amb les bosses em donen la cara, els peus, on arribi la bossa. I una vegada un senyor estava corrent, també com he dit, i me va dar a la cara i em va caure al terra. I bueno... El que més odim del Nadal és el tortell de Reis. Està bé quan et toca el rei, però quan et toca la fava tot canvia. Has de pagar el tortell que no és barat que diguem. A sobre, les persones que han comprat el tortell et fan pagar de més. Per no pagar el tortell, les persones utilitzen un truc mil·lenari que es diu empezar-se la fava. Després se afegeixen per així no han de pagar aquest tortell que està pensat per treure les il·lusions. A mi el que em fa ràbia del Nadal és que la gent decora el carrer i les seves cases abans de que sigui el Nadal. Lo que no m'agrada del Nadal són les cançons en anglès perquè no entenc res. I a mi el que fa ràbia del Nadal és que no entenc per què ocupar l'espai de la Play amb un arbre malodós. I també em fa ràbia que l'amic invisible et demana el que vol, no hi ha sentit. Hola, sóc l'Ainoa i una cosa que tenim en comú la Melissa i jo és que no ens agrada cantar les cançons de Nadal, perquè quan anàvem a primària cantaven en públic i ens feia vergonya cantar davant de tots. Estàs d'acord? Sí, estic molt d'acord amb això. Una altra cosa que no ens agrada són les músiques molt infantils de Nadal, perquè no ens agraden molt. I per últim, una cosa que no ens agrada és que a Catalunya no neva. Moltes gràcies per escoltar-nos i esperem que tingueu un bon dia. Adeu! Jo el que més odio del Nadal és quan estem a la taula per fer amb tota la família i està tothom dient que ho provis tot encara que no t'agradi. I a tu, Abel, què és el que menys t'agrada del Nadal? A mi el que menys m'agrada és quan tinc que veure el meu cosí aquest, que és molt pesat, que és a tota l'estona. Tu què fas? Tens jocs al mòbil? I a tu, Víctor? Jo el que més odio és quan tasto la sopa de la meva àvia i per ànsies em cremo tota la llengua. I a mi el que menys m'agrada del Nadal és quan vine la teva família aquí a sopar i es posen a fer preguntes com tens el novi ja o com et va en l'escola, per què has canviat tant, coses així que no agraden. Doncs a mi el que més em fa del Nadal és quan hi ha favoritisme entre diferents familiars, com els germans, germanes, cosines, etc. O quan, per exemple, et pregunten per les notes i dius que et va bé, però en veritat tens moltes assignatures suspeses o notes molt baixes. Detesto que em preguntin sobre les notes de l'institut, regal que con els sobres no hi ha res i també quan demanes una cosa et porten una altra. No, jo detesto que parlin sobre la política, que facin... Quin partit ha guanyat, no sé què, coses rares. Ja, jo també detesto tot això perquè el Nadal és tot un comerci, jo vull dinar amb la meva família, però la gent ara està en anuncis i tot això. Però, bueno, aquí us deixem amb aquesta ràdio de les 7, acabem i bon Nadal! Hola, bon dia. A mi el que més ràbia em dona del Nadal és la típica tieta que et pregunta per al teu novi i no saps què respondre perquè no tens.
Hola, bon dia. A mi el que més ràbia em dona és que tothom a la taula només parla de política. A mi el que més ràbia em dona del Nadal és haver d'allistar-nos per veure les nostres famílies que veiem durant tot l'any. No té cap sentit per mi perquè és una tonteria i això és el que menys m'agrada del Nadal. Bon Nadal! I esperem que no us passi el mateix que a nosaltres. Santa's stuck up in the chimney. We gotta push. Quin fàstic de cançó, no, Laura? Sí, quin fàstic. Què és això? Del Això per mi no és una cançó. Sí, estic completament d'acord amb tu. Ja has vist que en plaça Catalunya han posat moltes llums? Sí, les he vist. No sé per què posen tantes si distreuen els conductors per la nit. I a més ric que hi hagi accidents. Ja veus, noia, no ha passat ni el Nadal i ja hi ha gent que està posant la decoració dels Reis Mags. Sí, és veritat. Mira, tinc una cançó sorpresa. Aquesta sí que és una cançó de Nadal. Hola, sóc la Inara i a mi el que més ràbia em dona del Nadal és quan has de comprar alguna joguina o qualsevol cosa que sigui una mica popular al moment que tots els nens demanen i tots els nens volen i s'acaba tan ràpid que no et dona temps a comprar-la i els familiars dels nens estan demanant això pels seus fills. I jo sóc la Maria i una de les coses que més detesto del Nadal és que la persona que ha de comprar el menjar i les coses que necessitem pel dinar familiar s'oblidi, ja que després tothom hem de córrer a comprar tot el que falta. Per exemple, el que ha de comprar el raïm per Cap d'Any, que es deixa tot a casa, o sempre passa també amb el tortell de Reis, que s'oblida de comprar-lo i després l'últim dia ja no queda. Hola, bon dia, em dic Adrián i avui parlarem sobre el Nadal amb... Hola, bon dia, soc l'Iker. I a mi em fa molta ràbia que no m'agrada molt cantar, perquè a part de que em fa molta vergonya i tampoc és que sigui millor cantant. Em passa el mateix. La meva família es porta fent tota la vida cantar Nadales, una mica ja obligatori, no? I doncs la veritat és que prefereixo cantar-les amb la família o amics, perquè sol, imagina. Sí, això sempre, estar acompanyat dels seus familiars és molt bonic, al fi, no? Ja és obligatori pràcticament cantar amb les... Però clar, és que no tinc una veu única, no m'agrada, és una mica malament tot, no? El pitjor és que a vegades m'obliguin hasta cantar les diferents Nadales, fixa't tu, Però, bon Nadal, adeu. Bon Nadal. Hola, Lais, s'acosta el Nadal i a mi m'agrada gairebé tot, però el que més m'agrada del Nadal és que dura molt poc. Però què dius, Iker? A mi també m'agrada molt el Nadal, sobretot les vacances. I el que odio de Nadal són les panses, al dinar. La cosa que més ràbia em dona del Nadal és tot el menjar que posa la gent a la taula. Per què posen tant? De veritat, he d'estar tota una setmana després de Nadal menjant sopa de galets i gambes. A part, que no se m'oblidi, tots els postres que fa la gent. O sigui, un dia o dos està molt bé perquè estan molt bons, amb el xocolata o la nata, però una setmana sencera ja cansa. Si us plau, poseu una mica menys i variem una mica, que al final m'acabarà no agradant-me el Nadal. I això no vull que passi, amb lo bonic que és. Jo vaig a començar explicant què és el que no m'agrada del Nadal, i el que no m'agrada és quan tota la família estem al sofà o en algun lloc de la casa preguntant per la nòvia, i no hi ha nòvia. I pues em fa molta ràbia això. I a mi una de les coses que em fa ràbia del Nadal és quan, per exemple, estem a la cena familiar i ens preguntin com van les notes o com van els estudis. I jo, òbviament, li vaig a dir que estan bé, no li vaig a dir que estan malament, perquè si no em ficarà la bronca. Clar, Navjot, no li vas a dir les notes verdaderes perquè si no les decepciones, no? Sí, es podria dir així. Ei, Iker, com estàs?
Estic molt bé i el Nadal em fa sentir encara millor. Me n'alegro. Una pregunta. A tu què et fa ràbia del Nadal? La cosa que més em fa ràbia del Nadal és que quan els regals el sobro només hi ha roba. Doncs a mi una vegada em va passar una cosa molt trist. Vaig tocar un regal i el vaig sentir dur. El vaig obrir i només hi havia roba. Uf, quina mala sort. Vale, doncs a mi una altra cosa que em fa molta ràbia del Nadal és que el meu tiet sempre em digui: Marc, tens nòvia? Estic fart d'això. A mi, per sort, mai m'han dit això. I quan demanes una cosa, a l'hora d'obrir el regal, no té res a veure amb el que havies demanat? Això em passa a mi la majoria dels cops. I la cosa que més dóna ràbia és que nunca sigui la Play. Adiós, Iker. Ens veiem demà. Adeu, Marc. A mi la veritat és que no m'agrada el menjar perquè la meva mare no cuina molt bé. El que no m'agrada de la Navidad, d'estar amb la família, és que a vegades ens comparen amb les notes o també amb els regals, perquè a vegades, no sé si a vosaltres us passa, que amb els meus cosins li compren coses més bones que a mi, però no hi ha problema perquè l'important és estar amb ells. I hola, bon dia i benvinguts al racó de Nadal. Avui tenim un tema que ens afecta a quasi tots, el menjar irresistible de Nadal, el calendari d'Advent, per exemple. Jo crec que no hi ha quasi persones que s'ho mengin com és degut. Jo esperava que acabara el mes sencer i després me'l menjava tot el calendari. Jo me recordo que quan era petit me'l menjava tot en un dia. Jo no sóc de les persones que s'ho mengen degudament. I tu ets de les persones que resisten per menjar-se el calendari? Jo sí, però tu espera que tingui gana. Jo parlaré dels torrons. Uf, que bones estan. I què torrons t'agrada menjar? Especialment m'agraden els xips Ahoy i els d'Oreo. Molt bé, doncs esperem que no s'hagi quedat amb gana. Moltes gràcies, adeu! Avui en dia, en Nadal hi ha coses que li agraden a quasi tot el món, que són els regals, les seves familiars i tot això. Però a mi hi ha una cosa que em fa ràbia, que són les disfresses de Nadal. Per què? Perquè la gent no es disfressa cada any, sinó un any sí, un any no, per exemple, i clar, per això em fa ràbia. Però una altra cosa que em fa ràbia és que hi ha gent que per ser Nadal es disfressa de castanya. Clar, i per això és una cosa que em fa ràbia perquè no és Nadal i aunque sea, si es disfressen, pues que se disfressen de reglament de Nadal, coses així. I bueno, això és el que em fa ràbia i ja està. Bé, a mi el que més m'agrada del Nadal és anar de casa en casa per dinar o sopar, fer tota la volta pel barri, dona bastant ràbia haver d'anar de casa en casa. A mi el que més m'agrada del Nadal són les targetes de Nadal. Les targetes de Nadal són molt molestes per la música que sempre sona i nunca es termina. I l'única forma de parar la música és prendre-li foc. I aún així tens la cançó en el cap perquè és molt pegadiza. I a mi el que més odio del Nadal són les típiques preguntes que et fa tot el món sobre les notes, la nòvia i tot això. Sí, no? Que donen ganes d'escriure-les en un paper, un cartell i penjar-les del cap i ja lleix, ja no em preguntis. Totes les persones fan la mateixa pregunta. Sí, dona bastant ràbia, molesta bastant, sí. I a tu, Unai, què et regalen per a Nadal? A mi és molt fastidiós perquè sempre em regalen un cub de Rubik per el cagatió. Quin fàstic, no? És un regal senzillet i que no costa molt diners. Sí. El que m'agrada a mi és que a vegades faig trampes i canvio les peces per resoldre el cub de Rubik més fàcilment. Té lògica, ja que és molt complicat fer-ho. I a tu, Germán, què et regalen? A mi per Nadal em regalen un llibre, però mai acerten el que a mi m'agrada.
I quin és el teu gust que t'agradaria que et regalin en llibres? D'aventures, de por, estaria bé. El que no m'agrada del Nadal és que la gent es pensa que tothom celebra la Navidad i això no és veritat perquè jo i la meva família mai hem celebrat la Navidad. No m'agrada que es posin pijames perquè es veu ridícul. No m'agrada posar-me pijama per Nadal perquè és incòmode. No m'agrada perquè algunes vegades no gusten els pijames. No m'agrada posar-me pijama perquè es veu vergonyós. No m'agraden perquè després no serveixen per res. I bueno, Víctor, a ti què és el que menys t'agrada? Estar una hora amb gana i fas l'olor al menjar que sembla que trigues 5 anys en fer-se. Bueno, el pitjor és quan ens ofeguem amb els raïms a les 12 de la nit del 31, que no podem ni dir ni mu. I bueno, una altra cosa també és... Com va l'institut? O sigui, les notes, els amics i tot això. Bueno, o la pregunta de quan et pregunten que si tens nòvio i com n'hi ha gent que no té, llavors doncs, no saps què contestar i estàs una mica nerviosa o nerviós. Bon dia, som la Leire i la Sara i avui venim a parlar sobre les coses que ens fan ràbia del Nadal. Però no ho entenc. A veure, tot el Nadal és meravellós, no hi ha cap cosa dolenta. Esclar que hi ha. Tan sols és que no et dones compte. O els teus Nadals han sigut meravellosos tots els anys. Home, meravellosos no, però ningú ha sigut desagradable, No tinc ninguna queixa de cara al Nadal. Doncs a mi, una de les coses que em fa ràbia del Nadal és que el nen o nena petit de la casa t'obliga a aixecar-te d'hora per obrir els regals. Quina mandra, de veritat. Però què dius? Jo soc la petita a casa i m'aixeco quan em ve de gust. En la meva casa, des de ben petita, m'aixeco a les 7 del matí o cosa així, gràcies a la meva germana. Però tu estàs boia. Jo a aquesta hora estic en el 6è somni. I tu despertes els adults de la teva casa, oi? Bueno, alguns Nadals, però jo mai em despertaria tan d'hora per obrir els regals, ni molt menys. Si ja m'aixeco tard per anar a l'institut, imagina't. Doncs estic segura que hi ha moltíssima gent com jo que ha de matinar per Nadal. Doncs jo no estic tan d'acord amb tu, Sara? El Nadal està per dormir, que és la cosa que més m'agrada en el món. Bueno, anem a veure què opina el públic. Envieu un missatge al 1234 si vosaltres matineu com jo al Nadal o sou com la Leire. Es veureu el matí següent. Bones festes! Antonio, em podries dir que no t'agrada el Nadal? Sí, t'ho puc dir, no és ningú secret. A mi no m'agrada gens el torró amb ametlles. La veritat que no m'agrada gens, perquè té una forma i no sé, se sent a la boca molt lleig, no m'agrada. I a ti, Andrés, que no t'agrada el Nadal? Jo, com diu el meu cosí, tampoc m'agrada el torró aquest blanc, que és de xocolata blanc. I el que menys m'agrada és quan la teva família et fa la pregunta aquesta de com van les notes, perquè com no em va molt bé, pues no m'agrada dir la resposta. A mi no m'agrada quan hi ha molta gent reunida a la meva casa, però cadascú té la seva opinió. La veritat que jo crec que estàs una miqueta equivocat, perquè La família és el millor. Està amb la família, està content, un ambient... No sé, a mi m'agrada molt d'això. Com això no hi ha res. Bueno, i hasta aquí la transmissió d'avui. Bon Nadal a tothom! De part d'estiu guapetons.